La policia local és un dels eixos centrals de qualsevol poble. Per això, l'Ajuntament de Premià de Dalt va decidir fer un acte d'homenatge i reconeixement a la tasca del cos policial del poble durant els seus més de 30 anys d'existència. La sala de plens del consistori es va omplir el passat diumenge de policies, expolicies i familiars i amics dels mateixos. L'acte va estar carregat d'emotivitat. Primer de tot, es va emetre un vídeo de 10 minuts que repassava la trajectòria del cos policial durant aquests més de 30 anys. Posteriorment, es va passar a l'entrega de reconeixements per a tots aquells que han passat pel cos i també per a aquells que encara hi són. Abans, però, també es va voler tenir un detall amb els agutzils, que fa uns anys van ser el pas previ al cos policial. Aquest any, sobretot, era també doncs, reconèixer la figura dels agutzils a títol pòstum, els que ja han passat i estan jubilats, i tots els que han passat al llarg d'aquests 33 anys, que han sigut un munt de gent, i que ara estan doncs, en altres destinacions, però també doncs, era de rebut doncs, reconèixer aquesta tasca. Després es van anar entregant diferents reconeixements a policies actuals, a policies jubilats i també a familiars de policies que ja no hi són, que van rebre un guardó emocionats a títol pòstum per als seus familiars. La idea de l'Ajuntament és anar fent aquest acte un cop a l'any per a reconèixer la tasca del cos. Ha sigut un acte l'enfocàvem, com era el primer, doncs, més a nivell més local i més sentimental, però la intenció doncs, és que cada any, a partir d'ara, doncs, es pugui fer aquest acte i reconèixer doncs, els mèrits durant l'any doncs, que segur que alguna gent doncs, li pertoca. La policia local es va mostrar molt satisfeta i orgullosa per rebre aquest homenatge alhora que va emfatitzar la necessitat de reconèixer aquesta feina diària. Això de l'acte aquest que s'ha celebrat aquest dematí a mi m'omple d'orgull, però de molt orgull, perquè són 36 anys, quasi 37, en aquesta casa i coses com aquesta fa que tu tinguis més força per poder continuar treballant. Veure la gent, la col·laboració, la implicació, la forma de veure la vida, quan l'estem veient, lo malament que s'ho passen a vegades, això és una joia per tots nosaltres. Si no comencem a valorar realment la tasca que fa la nostra policia local, mai se'n donaran compte de la tasca real que fan i de la situació que en molts moments del dia estan vivint i convivint amb altres persones normals i altres que evidentment no ho són tant. En definitiva, una jornada carregada d'emotivitat i humor que va acabar amb un pica-pica per tots els assistents.